Com explico als meus fills que tinc càncer? És millor no dir-los res per protegir-los? No. Tant els infants com els joves i adolescents noten que alguna cosa està passant. Si no els informem, és fàcil que puguin imaginar-se situacions molt més angoixants i allunyades de la seva realitat familiar. Compartir la informació facilita a crear un clima de confiança i seguretat. Qui els ho hauria d'explicar? Preferiblement els pares o qualsevol altra persona del seu entorn més proper amb qui mantinguin un vincle i tinguin confiança i en un espai que els ofereixi seguretat i tranquil·litat. Quan és millor fer-ho? Tan aviat com sigui possible. Si tardem massa temps augmenta la por i la confusió i la informació els hi pot arribar per altres converses o altres canals. Com els ho expliquem? Els hi hem de poder explicar en paraules clares, senzilles, adaptades a l'edat i maduresa de cada infant, jove i adolescent, evitant l'ús d'eufemismes i deixant un espai perquè puguin preguntar. Cal explicar tots els detalls? No cal donar més informació de la que necessiten. El més important és que entenguin què és el que està passant i que se sentin acompanyats. I si s'enfaden, ploren o no volen parlar? És completament normal, cada infant, jove i adolescent reaccionaran d'una manera diferent. El més important és validar les seves emocions, escoltar sense jutjar i que puguin parlar-ne sempre que ho necessitin. Quan hem de demanar ajuda professional? Quan hi ha canvis intensos, persistents en el temps, com pot ser una tristesa, com pot ser un sentiment d'aïllament, una actitud agressiva o una dificultat important per reprendre el seu dia a dia. No hi ha una manera perfecta per fer-ho, el més important és parlar-ne amb honestedat, afecte i disponibilitat.